Què tal? Bona nit, benvinguts, benvingudes tothom aquí a un any més a la conversa. Versió 3.0 de la conversa. Vam tenir-ne una fa 2 anys menys un dia, vam tenir-ne una altra fa un any menys 2 dies i avui som aquí un altre cop. Benvinguda a tota la gent del xat, Kellen Walker, Naiwo, Anna Soler, Pintats, Àlex Carner i segurament més gent que m'hagi deixat. Benvinguts tots, recordeu que això és molt interactiu, podeu anar fent preguntes, totes aquestes històries, però no em vull entretenir jo perquè jo ja xerro molt de normal. Bona nit, British Steel, i donem la benvinguda als dos protagonistes d'aquesta nit, que són ni més ni menys que Arnau Tordera primer i White Perry. Aquí els tenim, a dalt, aquí dalt. Què tal? Molt bon vespre a tothom. Arnau, White, perquè què t'hem de dir? Que l'Arnau està més ben il·luminat que jo. Ara m'he passat. Ara sí, et falta una mica de sol, tu? Què tal? Com esteu? Com ha provat aquest any? Bé, no? Bueno. Grandíssima pregunta per començar. Sí, tot molt preparat. Com ha provat aquest any? Bé, no? A veure, en primer lloc crec que el més destacable és que per tercer any consecutiu s'esdevé la conversa, que ja coneixíem, però per primera vegada hi ha un personatge conegut en part i nou en una altra part, que és White Perry, que fins a dia d'avui no l'havíem tingut a aquest esdeveniment internàutic. Correcte. Tenim White Perry, perquè l'any passat aquí teníem a Red Perry, aquest any tenim a White Perry. Això, Perry, a què és degut? Vull dir, per què és això? Per què aquest canvi? Volia començar dient-nos que no m'agrada parlar de mi. No, que ho explica l'Arnau. L'Arnau respondrà per mi i jo respondré per ell. Sí, aquesta va ser com la conclusió que es va arribar en d'altres converses en la qual les nostres personalitats s'intercanviaven, però no esperava que en el primer minut d'aquesta tercera conversa ja estiguéssim assumint aquest tipus de rols. Sí. Però jo només podria explicar-ne una pinzellada superficial que en cap cas serà prou per comprendre tot el procés de canvi existencial i de maduresa vital que ha travessat el nostre contertulià de la conversa. No? A veure, la qüestió és que, en termes artístics, Catalunya és probablement el pitjor dels països que un pot imaginar-se per portar a terme una proposta artística de caire relativament innovador i poc canònic. I en aquest sentit, Red Perry era un projecte que es definia des del meu punt de vista absolutament sota els paràmetres que no poden funcionar a aquest país. Qualitat, singularitat, propostes innovadores i un seguit d'adjectius que no cal desplegar ara aquest primer minut de conversa. I, en definitiva, com ja vaig anticipar-li malauradament la primera vegada que el vaig descobrir amb una mica de profunditat, li vaig dir que havia de fugir d'aquest país si volia fer alguna cosa en l'àmbit musical, precisament coneixent el context i lamentant-lo tantes vegades com ho faig. Aquella primera observació, malauradament, va esdevenir certa, en el sentit que aquest projecte, malgrat que tenia recolzament d'artistes diversos i que era una proposta fascinant i encantadora, doncs no va poder tirar suficientment endavant perquè el seu líder i els atlàters que l'acompanyaven, doncs, diguéssim, poguessin viure d'això i poguessin tirar-ho endavant. I en aquest sentit, esgotat d'aquesta circumstància, l'estimat i admirat i hores d'ara ja enyorat Red Perry va decidir que el camí d'aquell gran projecte s'havia acabat i ha inaugurat una nova etapa, acompanyada també d'un canvi de nom. També va ben, evidentment, de tot allò que s'havia après anteriorment, però expressant-se a través d'altres estètiques i possibilitant altres experiències musicals. També en un àmbit i en un context, diguéssim, relativament reduït i destinat al fracàs i amb poc públic potencial a aquest malaurat país, però que al mateix temps té la possibilitat també d'obrir camí en
en altres indrets del món, que afortunadament doncs, és un... Tio, que m'has posat aquí Black Patty. Doncs en altres indrets del món que, entenent-ho també com un espai de més llibertat, doncs és possible que hi tingui cabuda i que vagi ensenyant la seva nova proposta, malgrat que també esperem que ho pugui seguir fent, evidentment, per les nostres contrades. Seguir això. Entenc que és una proposta més madura, no? No només per, evidentment, el tema del color, que és per un motiu doncs, obvi i natural. Vull dir, la gent ho veu. Vull dir, mireu, és coses de la vida, tu. Vull dir, al final això... També a nivell artístic... És una pregunta? Ara ja que respongui... Aquí has de respondre tu, I no t'hi val dir que parli l'altre, que és més representante. No. Ho he dit una mica inconscientment, però és que he flipat perquè jo crec que l'Arnau ho ha explicat millor. O sigui, escoltant l'Arnau he entès més coses sobre la retirada de Red Perry que sent Red Perry. O sigui, ho he explicat tan bé i amb unes paraules tan mesurades que semblava que ho portessis escrit. Ho tinc aquí. Tens un teleprompter. No, evidentment, hi ha coses que no... que les digui jo són rares, o sigui, jo no diria en plan... o no ho veuria o no ho jutjaria des d'aquesta perspectiva com de fora, perquè seria, si jo fes aquest discurs, seria una mica de gilipolles. Però sí, és bastant això, i a part volia fer com un trencament en tots els sentits. Jo sempre he tingut la sensació de que els projectes, igual que les cançons, igual que les obres, agafen vida pròpia i, per tant, Red Perry té una sèrie de qualitats o una sèrie de referències, inclús per mi, com si fos algú altre, que jo no ho controlo. I me'n volia allunyar, o sigui, volia fer un trencament en tots els sentits, fins i tot de xarxes socials i tal, era com, fins i tot de deixo enrere aquest Twitter que tanta cosa em porta, que tantes converses hi ha, que em segueix aquesta gent, que em segueix un altre, i ho he tornat a començar tot. I a veure què passarà. I per qui no ho sàpiga, el de perill, que molta gent em diu Red Perill, no, és perill, perquè és una paraula inventada que es refereix a la perilla. Llavors, Red Perill era Red Perill perquè la perilla era vermella. I amb els anys s'ha anat emblanquinant i al final ja hi havia com una conya que ja me la tenyia quan m'havia de fer concerts o sessions de fotos. Me la tenia de vermell, perquè ja no era vermella. Originalment era vermell natural? Sí. I només tenies la perilla vermella? O sigui, la resta de pèl corpori, diguéssim, en termes generals... Preguntant els de la... Això li passa a molta gent, El Messi mateix. Cert. Ets com el Messi, tens alguna de Messi, no?, en aquest sentit. Exacte. Sí. De fet, el Messi és de Rosario, que jo diria que algun dels meus besavis va passar per Rosario. Home, podries fer la prova aquella d'ADN que et diuen tots els llocs de procedència. Ho faré. T'imagines que fóssim cosins llunyans, tu i jo, també. Tots dos cosins del Messi, de cop. De molt lluny. A veure, tots els humans vius són parents, d'alguna manera o altra. I, de fet, tots els éssers vius són parents. És a dir, tots provenim d'un mateix ésser, que té un nom tècnic, que ara no recordo. Segur que algú pot buscar al xat o en Pi. Jo, és que per qüestions diverses vaig un dia estar llegint informació d'aquesta tipologia i es veu que hi ha un ésser del qual provenim tots. Diuen pel xat Adam. Sí. Diuen pel xat o... Bueno, és la típica cosa No, ho ha dit una persona que no soc jo. Sí que hi ha una cosa que s'anomena leva mitocondrial, que és la femella de la qual derivem tots els homo sapiens actuals. És a dir, això sí que... També diuen pel xat Julio Iglesias, No, a veure... El nivell és el que és. Esteu al canal que esteu, el nivell és el que és. No. Sembla com si el xat tots siguin petits Jordi Espís, no? Sí. No soc jo,
de veritat, us asseguro que hi ha un terme tècnic que designa la criatura de la qual deriven totes les espècies vives avui. No el recordo el terme, però ja el buscareu. No sé per què estic parlant d'això. Sí, perquè has dit que potser érem cosins. Sí. Jo crec que encaixaria bastant per Obeses una lletra que basada en aquest concepte que fos com l'incest universal, per exemple. Hòstia, però el sceptre universal no parlava ja d'això? No era una referència a un membre que fecundava multituds? No. Perfecte, això és la idea encara està... Era un guinyo a Tintín i el sceptre d'autocar només amb la paraula. M'encanta fer un guinyo només amb la paraula, no amb l'obra en si. No, amb l'obra. L'obra és igual, però la paraula em va molar, no? Jo crec que la paraula sceptre jo només l'he sentit o llegit al Tintín. Segurament, jo fins que no vaig sentir el teu tema, no d'això. A veure, d'aquest any hem parlat del canvi de Red Peril a White Peril, que s'ha aclarit una mica el tema. Arnau, tu aquest any has fet una cosa que segurament, corregeix-me si m'equivoco, però a nivell musical, que al final és el que et dediques, ha sigut el més bèstia que has fet en tota la teva carrera. Per deferència, ara, si us plau, que respongui Red Peril per mi. White Peril, perdó. Vale. Sí. No recordo exactament com, però l'Arnau Tordera un bon dia es va trobar amb que li van encarregar una òpera. I ell va estar dubtant molt de si fer-la o no, perquè, com bé ell va dir un dia, diu, ara he entès per què la gent que es dedicava a fer òperes es dedicava només a fer òperes. Perquè requereix com un aprenentatge tota una vida, perquè és una cosa tan majestuosa i tan gran que diguéssim que ell va venir a dir que tot i dedicar-t'hi tota una vida encara podries anar millorant, no? De la profunditat que requereix, perquè és com un art complet, no? Hi ha música, hi ha teatre, i hi ha unes característiques que són pròpies d'aquest gènere que no tenen res a veure amb la música popular o amb el rock o amb qualsevol altre gènere, com bé sabeu. De fet... No, digues, acaba, perdona, que em pensava que havies acabat. No, home, cony, és la intro. I diguéssim que una cosa que sabia fer en un any i mig o dos, a més va veure que tot i tenir aquest temps encara s'havia d'allargar, amb la qual es va anar posposant i no tenia pràcticament temps ni energia per fer res més. I personalment crec que ha sigut la seva època més dura. Ell vam tenir la sensació de que l'Arnau arribava molt esgotat de forces al final del procés i que ho havia passat bastant malament. De fet, jo li vaig dir quan feia uns dies que ja l'havia presentat que se'l tornava a veure com una persona com més fent bromes i més com lleugeret. Se't nota que ja tornes a estar bé perquè tornes a escriure parides a Twitter. Sí, és com es nota si les coses estan bé, Cosa que em va reconfortar de saber que havia tornat a certa naturalitat. Sí. I el cas és que aquesta obra té una cosa bastant bèstia que jo no sé com ho han aconseguit, però incloïa... O sigui, es feia al Liceu, que està al barri del Raval, i incloïa molts veïns del Raval que participaven a l'obra cantant i actuant. Gent que no havia fet... La majoria no havien fet ni teatre ni per suposat òpera en sa vida, no? I més enllà de la proesa musical, considero que segurament és una experiència que molta d'aquesta gent no oblidarà mai, perquè han pogut fer una cosa que no haguessin somiat mai, que és actuar al Liceu, amb una òpera, i a més, formar part d'una cosa col·lectiva que, per sort, TV3 va emetre un documental on va poder ensenyar tot aquest procés i la gent va poder entendre una mica de què anava, perquè hagués sigut
molt mal ha guanyat que això hagués passat com sense pena ni glòria. Anava a dir això, que tenim el documental de TV3, que val molt la pena doncs, perquè la gent descobreixi i vegi tota la feina que hi ha darrere una òpera, i més una òpera tan especial, que de fet, Arnau, és el que anava a dir abans, l'any passat ja ens vas avançar una mica, que estaves començant a treballar-hi, i que, bueno, que tenies aquest projecte, que aquest any estaries molt, molt, molt enfeinat amb això. Però volem saber de tu ara aquí de primera mà, i aquí sí que ens has de contestar tu, abans el White Perry ja t'ha contestat ell, ara ens hauràs de contestar tu. Com és l'experiència d'ensenyar òpera, d'ensenyar música? Al final, la gent que el seu contacte amb la música és, potser sí, sentir la ràdio, li agrada, però no té una experiència musical, diguem-ne, artística o professional, ni molt menys. A veure, en aquest cas, el que vàrem fer va ser la següent reflexió. La idea del Liceu era això, conjugar el màxim d'actius del barri del Raval per possibilitar doncs, la creació i la interpretació d'una òpera de nova creació. I sí que vàrem considerar que, tenint en compte la dificultat del propi gènere i la història, i essent un gènere que sempre s'ha caracteritzat pel virtuosisme de les veus, per l'execució impecable del cant, doncs que la gent que s'hi sumés, com a mínim, tingués l'experiència d'haver cantat o d'estar cantant, en definitiva, a alguna entitat coral. Per tant, els que van participar sobre l'escenari sí que tenien, si més no, una experiència, diguéssim, en el terreny musical com a membres d'agrupacions corals i, de fet, pràcticament s'hi van sumar gairebé la totalitat de corals que hi ha, de corals o cors diversos que hi ha al Raval. Per tant, en aquest sentit, va ser tot una proesa. Cors que malgrat compartir barri i a vegades estar doncs, força a prop, mai havien compartit concerts. En aquest cas, doncs, es van conjugar tots en un grandíssim cor que vàrem anomenar Cor del Raval, i en aquest sentit doncs, també aquesta qüestió social d'agermanament de la música es va notar moltíssim i va ser molt intensa, i de fet ara s'està veient realment la llavor i els resultats de tota aquella trobada. En aquest sentit, la feina realment feixuga, entre cometes, i carregosa de tot el procés d'aprenentatge el va portar a terme una directora extraordinària, que és la Cristina Colomer. Ella és professora a una escola del Raval, coneix molta gent d'allà que canta i d'alguna manera va centralitzar tota l'atenció dels cors i tot el procés d'aprenentatge, que va ser bastant llarg, perquè aquesta òpera, a part de tenir les singularitats que ja heu comentat, des del punt de vista del gènere, també té, o havia de tenir forçosament, i el té, una part molt important del cor. És a dir, el cor no és només un element ornamental i decoratiu que apareix puntualment, sinó que té un pes específic notable dins de l'òpera, i en aquest sentit, doncs, diria que fins i tot era una òpera on el cor fa més feina que en altres òperes, diguéssim, històriques o de repertori. Per tant, la seva feina va ser extraordinària, el procés també va ser-ho, i el resultat el podeu veure, està a la web de TV3, La gata perduda, podeu reviure l'òpera, i si no vaig errat, probablement de cara a la primavera es farà un visionat de l'òpera en algun indret del Raval, obert a tota la ciutadania que vulgui anar-hi. Però això és exclusiva, Jo crec que encara no s'havia comentat, diria. Si no farem veure que ho ha sigut, Igual l'ha anunciat a algun lloc i no ho he vist. No, és exclusiva, és exclusiva. Doncs, de fet, probablement no ho podria dir. Ben atents, és igual, no, tampoc som gaire gent avui aquí. Tothom ben atent i... Tampoc no som gaire gent. Això no es diu! Bueno, vull dir, però som benvinguts. Ens estimem tots moltíssim. Mira, ha vingut gent fent una raid, que és això de gent que està en un canal, i quan la persona que acaba de fer el que està fent diu pues anem a tal puesto, i te'ls porta tots cap a tu, en plan, ara em cuides els espectadors. En Coconuts diu que el documental, l'Arnau, era necessari, però que l'edició caricaturitzava els protagonistes, i que això no li va acabar d'agradar. Diu que li va semblar una mica trist. No sé si estàs d'acord, potser, que l'enfocament del documental no era el més adequat. A veure, comprenc perfectament aquesta observació. En defensa meva haig de dir que jo no tinc res a veure amb l'àmbit del documental. En aquest cas era un equip de TV3 que el portava a terme, que dirigia en Pol Izquierdo, i òbviament, com a músic, per mi hi havia, a l'hora de reflectir el procés creatiu, hi havia qüestions que probablement serien discutibles. En defensa seva he de dir que ells eren plenament conscients d'aquestes qüestions, amb la següent reflexió. A mi em van dir que
realment un documental, des del punt de vista estricte de documental sobre una òpera, probablement no podria ser emès en la franja de prime time d'una televisió generalista, per la seva especificitat, per la seva concreció. I en aquest sentit el que vàrem fer, i així m'ho van dir literalment, és fer entreteniment. I per fer entreteniment, a vegades, doncs, en efecte, perds matisos, perds qüestions de profunditat i has de trobar aquest equilibri. Tampoc crec que sigui una cosa senzilla d'aconseguir, però bé, malgrat tot, si més no, i amb tots els peròs possibles, el documental va reflectir, entre cometes, en bona mesura el procés creatiu, però comprenc perfectament aquesta observació i la comparteixo en molts casos. També hi ha un tema aquí, que és un documental que eren, no sé si eren 3 o 4 episodis, era molt curt, i al final això és una feina que és molt llarga, és un procés a més molt complex, d'una òpera que abans ho comentava el White Perill, que ell que no ha fet òperes però en sap molt perquè ha parlat en nom teu, ens ho ha explicat, és un procés molt complex, i això reflectir-ho en un documental de tants pocs episodis entenc que té una complexitat afegida. Home, per descomptat. Essent a més una disciplina artística, l'operística, en totes les seves facetes, de tanta exigència tècnica, no? Llavors, realment tindries un documental amb molts tecnicismes, amb moltes qüestions que potser visualment no serien atractives i condensar-ho en només 4 hores, doncs, menys de 4 hores, perquè al final no duraven ni una hora, crec, els capítols, doncs és realment una feinada, no? En aquest sentit, crec que TV3 va dir que era el documental en el qual havien enregistrat més quantitat de teres de material. Vale. Llavors, no sé si d'aquí unes dècades fan la versió prolongada de tot el documental, potser ja es pot veure totes les singularitats del procés. Potser treuen la col·lecció amb DVDs, allò amb escenes extras i coses així. Mira, la Sandra, per exemple, diu que jo crec que tal com es va fer el documental era la forma que arribés a tothom, que també és una mica en el sentit del que comentaves, que al final una òpera és una cosa molt complexa i que molta gent diria, ui, això és òpera, passo. I d'aquesta manera li va arribar molta més gent, i l'Anna Soler que diu que li va agradar el documental. També teníem per aquí molta gent saludant i participant. Tenia, per exemple, l'Arandur, que diu que li fa cosa saludar pel xat, tot i haver-hi presents l'August Arnau Tordera i l'Excels White Perill, però ha saludat igualment. O sigui que fantàstic. A veure, tinc aquí alguns temes més que porto perquè me'n parleu. Tu, White Perill, ara ets White Perill, però com a Red Perill sí, vas tenir un... Estem a divertir-nos una mica, això és un rotllo. Vas fer un diguem-ne, cant de signes, se'n diu, de quan algú està a punt d'acabar la carrera i fa una última cosa. Va ser l'operació miniatura, que va ser un èxit simplement pel fet que ho poguessis fer, realment. I el resultat va ser prou bo i ens va permetre veure imatges meravelloses en els seus 2 videoclips, com ara un meravellós Capità Espanya o un fricazo de l'hòstia vestit amb americana i gorro i ulleres de piscina en un estudi de gravació. Com va ser l'experiència de... No d'aquesta gravació del videoclip, sinó de l'operació miniatura en general, perquè estaves començant a coure-la l'any passat quan vam fer aquesta conversa. Reboto la pregunta a l'Arnau Tordera. A veure, això... No, mira, us seré sincer, jo crec que no queda gaire bé dir-ho això. No tinc cap putes ganes de parlar de Red Perill i Operació Miniatura. Sí, tampoc de... Sí, a mi m'agradaria parlar de coses que no tinguin res a veure amb això, ni amb obeses. Què sé, podríem parlar de coses absolutament descontextualitzades. Sembla bé. Em sembla bé. Una mica pel... O sigui, si ara ja comences... No, perquè operació miniatura, tal, no sé què, bla, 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 i jo m'he d'estorcear molt... Aquesta merda jo crec que a ningú li interessa. I llavors, si algú vol veure o escoltar, està a internet. Jo, evidentment, no puc dir gaire cosa, que és una cosa ben parida i la vaig fer amb tot l'amor del món, però això com tots els músics quan fan una cosa. Per tant...
He de dir que No és una trobo que tingui més cosa... interès parlar-ne. He de dir que és una cosa no ben parida, sinó molt ben parida. Des del meu humil criteri, que realment no en tinc ni puta idea, vull dir, aficionat i prou, però una cosa molt ben parida. De fet, jo crec que hi havia... Avui ens han fet preguntes per Twitter i n'hi havia alguna, crec, de divertida, vull dir que podríem... Sí, n'hi ha alguna. Preguntes que donin peu a lo guai... Per mi el guai de la conversa és quan comença a derivar cap a coses que no es podien esperar. Bé, vols preguntes? Comencem Som-hi. preguntes, Arnau. Samuel López diu, si haguessin de triar, és a dir, si vosaltres haguéssiu de triar entre la destrucció d'Espanya o de la revista Enderroc, a quin poblet d'Espanya aniríeu a celebrar la fi de la revista? Arnau. A veure, no, jo en cap cas desitjaria la fi de la revista Enderroc, perquè hi ha molta gent del sector que viu d'aquesta revista. I, per tant, en aquest sentit, seria tirar una pedra a la teulada del meu propi sector. Hi ha moltíssims periodistes, entre cometes, musicals, que si s'acabés aquest projecte quedarien sense feina. Entre cometes de musicals o periodistes? Bé, persones que escriuen aquest pamflet, doncs quedarien sense feina i no els acceptarien en lloc més, perquè un cop tu et presentes a qualsevol indret amb un currículum on hi consti que el teu pas professional és per aquest indret, doncs naturalment no t'acceptaran. Per tant, en aquest sentit, doncs no, jo desitjaria que continués la revista Enderroc i que Espanya doncs s'acabés per descomptat. I White Peril, si haguessis de triar? Per cert, Arnau, la pregunta era quin poblet d'Espanya ho celebraries, Un poble en ruïnes, entenc, per la teva resposta. Qualsevol. Sí, no, a veure, però la qüestió és que ja dona per fet que l'opció seria que optaria per la destrucció d'Enderroc. Jo ja he matisat que en el meu cas no seria així. I White Peril? De fet, Enderroc és l'Espanya de la música catalana. Mira, ja tenim titular, Bé, no, a veure, a mi Enderroc em sembla estèticament una molt bona revista, o sigui, és una revista que fa goig de veure. O és maca, és maca. El seu contingut està basat única i exclusivament en criteris mercantils i econòmics. És a dir, en realitat, pràcticament no es parla de música allà, o es parla de música d'una manera tangencial. Llavors, és raro perquè no l'acaba llegint molta gent músics, però en canvi la gent que no és música, no sé, és una espècie de cosa, acaba sent una mica d'autoconsum. Llavors, el problema amb Enderroc o coses així no és tant la revista en si, sinó que és com un exemple o un símbol de certes dinàmiques del món de la música de Catalunya, que segurament es deuen repetir a tots els països del món, no crec que siguem tan únics, però a mi, més que l'Enderroc, a mi no em disgusta l'Enderroc, a mi el que em disgusta de Catalunya és el Sona Nou, com a concepte. És a dir, i no parlem d'Eufòria ja, però... Sona Nou és producte d'Enderroc. És producte d'Enderroc. Això anava a dir. Jo me'n recordo quan jo era adolescent, al 3XL, que ja sortia, o sigui, estem parlant de fa potser 18 anys o més, no més, jo tinc 32, o sigui, fa molts anys que s'arrossega i recordo que era d'Enderroc i ho presentaven com això, el concurs de 3XL amb Enderroc. És una manera de perpetuar aquest monopoli sobre l'opinió pública musical catalana, que tenen o creuen que tenen. Exacte. No, i no només és en aquestes esferes del concurs. Tu quan vas veient a on arriba, diguéssim, els tentacles de la revista, t'adones que és sorprenent. Arriba a festivals, arriba a emissores, arriba a llocs d'influència de programació. Per tant, en aquest sentit, no és una cosa naïf i superflua. Com que tampoc hi ha competència, realment el poder és inqüestionable. Si hi hagués competència, s'aconseguiria, doncs, probablement trobar un equilibri
més profitós pel sector. En aquest sentit sí que se'ls ha de reconèixer, diguéssim, la seva perseverança, també no sé a costa de què, però en no rendir-se d'això, perquè des de les dècades que fa que ens dediquem a la música, els que ens hi dediquem, diguéssim, actualment, doncs hem vist néixer i morir diverses propostes i revistes que tenien la voluntat d'oferir una mirada contrastant Música dispersa. en The Rock i, malauradament, doncs vas veient com cap d'elles és capaç de perpetuar-se i continuar la seva tasca. Com és que una ho ha pogut fer durant tants anys amb totes aquestes esmenes possibles i objectives que tota la gent del sector considera que són certes i, malgrat això, doncs pot tirar endavant? Bé, són preguntes que estan sobre la taula i sobre les quals de tant en tant està bé reflexionar. Música dispersa era una gran revista que va durar poquíssim. Sí, al final... Jo, a part, volia afegir que tu, Jordi, ho has definit bastant bé, que vehicular el Sona Nou és com si vehiculés l'opinió del públic català sobre el panorama, però per exerceix d'embut. I és una mica com té a veure amb la loteria, no? Tot i que és una loteria amanyada, perquè el Sona Nou mai el guanya ningú. Estem veient un exemple d'una portada d'en The Rock, per si algú no coneixia la revista. Brutal, tio. Eres jove, Compartim portada amb Rafaelito Salazar versus Charlie Brown, Sopa de cabra, el retorn dels dinosaures. Mira, crec que és el titular més encertat que he llegit mai. Joan Manel Serrat, que podria tenir el mateix titular de l'anterior. Mig segle de cançons, de Gruixuts, Pepet i Marieta, Festival d'estius i de tardor, que són els mateixos de sempre. Déu-n'hi-do. Reis del glam. Tots tenim un passat. Tots tenim un passat. Em deixeu acabar, què? Fins de puta. Sí, perdona, desgraciat. No, perquè no havia dit res interessant fins ara i ara m'estava sortint i estava content. És que em passa que quan... A mi, normalment se'm considera que sóc un tio que parla bastant bé, però cada cop que feia una conversa amb l'Arnau, clar, en comparació amb ell... Però si parles molt més bé que això. No. Tu no tens consciència sobre l'extraordinari desenvolupament lingüístic que ofereixes? No ho crec. Amb tota honestedat. Bueno, en tot cas, el Sona Nou fa que cada any la fàbrica hagi de treure una nova proposta. I a més, la il·lusió de molta gent jove, inclús gent que no voldria formar part del sistema, acaba caient amb aquesta trampa, com tots ens passa amb algun d'aquests camins, que és que a Catalunya, com que no tens oportunitat de sobreviure a l'underground, poc o molt, encara que estiguis en contra, sempre hi ha algun moment que intentes passar a parlar-ho. I el Sona Nou és un atractiu molt interessant perquè molta gent jove, que podria ser més o menys transgressora o original, penses, bueno, intentarem passar pel Sona Nou, no? Perquè el Sona Nou representa que t'assegura una mica l'entrada en tot aquest Olimp. I ja d'entrada, llavors ja està tot pervertit, perquè ja adeques al teu discurs, el Sona Nou, clar, si ets un grup de punk que passa pel Sona Nou, poc o molt, estàs desvirtuant una mica ja la teva proposta perquè ja ha d'encaixar dintre uns cànons, doncs, una mica com la del Zona Franca, no? Si volies fer gràcia, podies fer gràcia però no massa. No pot ser original però no massa provocador, tot molt correcte. Mira, em diu Metal, que diu que tocar heavy és underground, tocar heavy en català és doblement underground. Abans ha dit que per sort encara hi ha grups guais que han passat pel Sona Nou, com l'Esbuc i Goliat, i jo aquí afegiria a títol personal Sapo, que van guanyar el primer Sona Nou, i Sapo, el recordo jo, que molt jove, tinc un molt bon record de Sapo, i encara de vegades escolto el seu primer disc. Van guanyar el primer de tots, i el seu primer disc és meravellós, una cosa molt rara. Sapo era un miratge en aquest panorama musical autòcton, amb un estil i un atreviment i una paranoia lírica que no s'ha tornat a veure des de llavors. Com una banda que va tenir èxit, que va tenir seguiment mediàtic, al final va diluir-se en el no res
i sobretot, i el pitjor, diguéssim, en aquest sentit, que no ha quedat estela d'aquella banda. No hi ha hagut propostes que hagin recollit el seu estil interessantíssim i al final ha acabat sent un record d'una mini-època interessant en la qual aquest concurs va donar algun grup interessant. També et diré, Arnau, que jo, quan jo vaig descobrir Obeses, el primer disc, que tenia unes lletres divertides, una mica provocadores, saps? I jo en el que vaig pensar va ser mira, són una mica com Sapo. Una mica, Vull dir, salvant les distàncies, són estils diferents, les lletres també són diferents, els de Sapo juguen més amb un infantilisme que vosaltres potser no teniu o no teníeu, però em va recordar el tema de fer unes lletres, diguem-ne, juganeres, una mica aquest estil, però havien passat potser 10 anys des de la desaparició de Sapo i fins aleshores. Sí. Sapo era interessant perquè al final era un grup que l'esperit, malgrat tenia aquest punt naïf caricaturesc, que era un esperit del metal, no? L'essència de la banda era aquesta. Llavors tenien moltes coses divertides i moltes influències, però diguéssim que aquest punt de confluència crec que és obvi, no? Obeses no és metal, però també veu d'aquest estil i, per tant, l'atreviment, a vegades les ganes d'explorar mescles estilístiques aparentment absurdes, de la qual em pot derivar alguna cosa interessant, doncs suposo que eren punts en comú. A mi era una banda que m'havia fascinat també en el seu moment. I, Perill, t'he tallat abans, perdona, per fer l'apunt aquest per lligar-ho amb Obeses. No sé si anaves a dir alguna cosa. Sí que als anys 90, ara ja això sona una mica boomer, però als anys 90 encara era possible l'existència d'un panorama més o menys underground dintre de petites festes majors en les quals es programava coses molt diferents, i quan dic coses molt diferents volia dir Sapo, volia dir un grup de punk o volia dir un grup de rock and roll en festes a vegades de pobles. Era la festa major de Piera o la festa major de no sé què, pobles de 5-10.000 habitants, que al concert de festa major et podies trobar 3 o 4 grups canyeros, guais i originals. De fet, els Stereofunk mateix, no? El veterà grup d'Andorra, que és un grup que fa com un funky progressiu instrumental, que també és un altre grup que té molt menys reconeixement del que es mereix, van agafar una mica aquesta onada i recordo que jo havia anat a veure els meus col·legues als Amonop a la Tierra, que era un grup tipus d'aquest rotllo Sapo, crossover, Red Hot, i podies trobar-te en una nit a un poble de merda, podies trobar el Sapo o els Stereofunk amb els Afunquillo, o podies trobar cartells que els mires ara i dius, hòstia, quina enveja, no? Hi havia com una espècie d'atreviment que ara no hi és. És com si ara s'haguessin convertit la majoria de festes majors en sucursals dels 4 grups de management o de tècnics de cultura que diuen, bueno, sí, aquests em sona, que d'aquests se'ns parla, aquest també, no sé què. O que al final el grup petit del poble que els hi va allà a dir m'agradaria tocar la festa major, els hi va un grup petit del poble, no, és que nosaltres toquem com grup X que estigui mínimament de moda, per no dir bugos o dir catarres, i el regidor de cultura van agafar aquests que uns que diguin no som del poble igual, però fem metal, o fem punk, o fem progressiu. Entenc que va per aquí el tema. Va per aquí, per una banda, i també s'ha anat institucionalitzant tot el tema de la contractació. Com deia en White Perill, al final, anys enrere, doncs, hi havia encara les comissions fetes per gent del poble que tenia inquietuds culturals, probablement, o una associació que es dedicaven a la divulgació de la música, a organitzar concerts, etc. Això cada vegada s'ha anat perdent. Les festes majors han anat tendint a la festivalització en tots els seus sentits, s'ha anat diluint l'essència de la festa major, que precisament es caracteritzava per possibilitar, en molts casos, que hi haguessin grups de més rellevància i grups de caire local que potser eren més desconeguts. Això s'ha anat perdent fins i tot. Ara el que hi trobes és un grup més conegut, un altre grup que fa versions que és de la mateixa empresa que el grup conegut, perquè
el programador li ha rebaixat el preu a l'Ajuntament per tal de que fes la contractació de 2 grups de la mateixa empresa, etc. I tornem al mateix en aquesta qüestió de la mercantilització de la música, en la qual la que hi surt perdent sobretot és la pròpia música, la diversitat, les bandes, i s'acaba monopolitzant el sector. Per què? Doncs perquè aquestes grans empreses que tenen el poder de contractació dels grups, que tenen més rellevància mediàtica, que la tenen perquè, han establert un cànon musical que és el que impera a les ràdios de consum de música popular més massiva, i han també monopolitzat els mitjans en aquest sentit perquè tenen el poder per fer-ho. Les empreses, poques però molt potents, que tenen el monopoli dels festivals, doncs també han anat incentivant la canonització d'un tipus d'estil, un tipus de música, un tipus de pensament molt determinat, específic, concret, festiu, per què no dir-ho, i ressaltar-ho, perquè al final es va a una visió de caire gens profund i completament intranscendent, i estem aquí en aquesta circumstància en la qual tota aquesta riquesa que deia abans en Red Perill, que s'havia anat cultivant durant dècades, doncs de cop, en qüestió de 15 anys, s'ha volatilitzat. La majoria de festes majors tenen el mateix cartell que la majoria de festivals, que entre ells també tenen els mateixos cartells, i per tant, des del punt de vista de la riquesa, de la diversitat i de la pròpia de la pròpia essència de la música, doncs hem anat perdent, i com a societat doncs tot això té conseqüències a l'hora de valorar doncs tot el que en deriva de perdre matisos, de perdre varietat, i bé, ens hem empobrit. Si us sembla, seguim amb les preguntes perquè en teníem unes quantes, i una pregunta ens ha donat per 20 minuts de monòleg contra... Bé, monòleg no, perdó, de diàleg, en aquest cas, o triàleg, és igual, porto molta cervesa, sobre la homogeneïtzació del panorama musical català. El Samuel ens feia una segona pregunta, que és per quan un trio amb el vell i noble Samuel López, que, per cert, també ha tret un discasso, crec que ha sigut aquest 2022. Escolteu-lo, val molt la pena, molt la pena, està molt guapo. Produït per mi. Produït per White Peril i amb un videoclip... Per Red Peril. Per Red Peril, encara. Sí. Jo haig de dir que jo vaig tenir oportunitat de ja fer realitat aquest trio en àmbit estrictament gastronòmic. Un dia vaig dinar amb llavors Red Perill i Sam López. Valga'm Déu. Hagués pogut passar el trio aquell dia. Bé, jo només he comentat que es va dinar. El que va passar després aquella tarda ja queda entre nosaltres. Vale. Vam xarrupar el mateix sushi. Vam xarrupar. Què més, va? Deixa'm anar a la següent pregunta, que és de les golfes de Gelida, que fa 3 preguntes. La primera, en una baralla amb navalles, qui dels dos guanyaria? Ràpid, Arnau, qui guanyaria? White Peril segur, perquè té aquest punt de marcial, té aquest punt marcial que ja ens ha ensenyat en diversos clips, que segur que aquest tio a les nits... Hi ha aquell cas, el cas del fals Shaolin, us sona? Oh! Parlem de crims! Fem tot el programa de crims a partir d'ara. Segur que White Peril té una cosa amagada, que en el fons també es dedica a aquest tipus d'arts. M'encantaria. Vale, no és el cas, però és el meu somni. White Peril, estàs d'acord? Guanyaries tu? No. Vale. Quin plat de cuina catalana us surt millor, Arnau? Pa amb tomàquet. Perill? Hòstia, plat català, Jo fa poc vaig fer unes llenties un dia, però no desconec si era un plat català. Jo menjo llenties a Catalunya, Vull dir... Sí, però vull dir... Sí, no ho sé, la veritat és que no ho sé. Vale, i el pitjor i millor lloc on heu fet un concert, Arnau? A veure, el millor lloc en termes de qualitat acústica és un lloc que seria probablement l'últim lloc que algú se li podria dir que és el millor lloc on jo he tocat des del punt de vista de les condicions acústiques del lloc, i és l'auditori de...
En un poble que està com a prop de la muntanya de Montserrat. Ah, Olesa? Olesa. No. No, espera. Jo crec que hi va anar fa poc. Castellbisbal. No. Em sembla que Monistrol? No, val, ja l'he trobat. Crec que és l'Auditori del Bruc. El Bruc. L'Auditori del Bruc. L'Auditori del Bruc, ningú diria que... Dona el timbaler. El timbaler hi va tocar. Sí. Per això la bona acústica ve d'aquí. Vull dir, la llegenda del timbaler del Bruc també és un tema d'acústica. Sí. Va anar i va dir, mireu, aquí poseu aquests panells i tal. Realment l'acústica de l'Auditori del Bruc és extraordinària. És absolutament increïble, sorprenent. I d'altres auditoris de grans dimensions amb pressupostos absolutament desorbitats sonen pèssimament. Aquest seria el millor. I el pitjor, que en White Peril digui el seu millor mentre penso el meu pitjor. Doncs ho estic pensant i m'està gustant, perquè... Ah, sí, el recordo. Hi ha molts llocs que... Jo no he fet tants concerts com tu, ni de conya, i m'està gustant pensar algun concert que fos especialment bestial. Si no fos... O sigui, per mi, molts dels millors concerts, això és un tòpic de merda, però a vegades és així, que a vegades concerts amb poca gent poden arribar a ser molt depriments o poden arribar a ser bestials perquè es crea com un clima. Hi havia un bar a Igualada que es deia Hot Plus, jo havia cantat allà algun dia fent versions i recordo alguns moments realment màgics. I és fort que fent tants temes propis a la meva vida recordi moments màgics de fent versions, no? Però és curiós perquè vas fent versions, poc o molt li dones el teu toc, però alhora és una cançó que la gent la coneix i pot identificar. I aquesta barreja pot arribar a provocar bastanta màgia. Com, per exemple, algun cop havia molat molt cantar la cançó de Somiatruites d'Albert Pla. Jo l'havia cantat algun cop i es creava, si la sabies fer, que és molt difícil, i té molta lletra, i havia sigut màgic. I a més agafava... Hi havia algun moment que la lletra, per qui no la conegui, va com enumerant persones i els seus somnis, no sé, diu la Laura, la Marta, el Joel somiava que no sé què, la Marta somiava que no sé quantos. I algun cop, que això se'm donava bé, canviava el nom d'algun dels protagonistes per algú que hi havia en aquell moment al bar i que li podia encaixar la lletra. I això havia sigut guapo. Això mola, I el pitjor... Un cop també fent versions, vam cantar Santa Coloma de Queralt. I hi ha llocs de la Catalunya profunda que fer un concert es podria considerar una no activitat de risc, perquè n'hi ha un risc físic Però pots notar com una duresa en el caràcter i això quedarà molt Arnau, però una impermeabilitat cap a la sensibilitat o cap a l'expressió artística o de qualsevol tipus. Jo dic com a noienc, Santa Coloma és un poble noienc, però és un poble d'aquells tuos de caràcter una mica ruda, de penya que veu fort, i segurament era un bar també amb bastanta gent així com gran. I recordo com estava i pensar, joder, què estem fent aquí, saps? Com que no hi havia cap codi en comú, no hi havia comunicació. I això és molt curiós. De fet, el Marc Serrats, aquest que fa monòlegs... El de les camises. Sí. Em va explicar que un cop va tenir una sort similar, que va anar a fer un monòleg a no sé quin cony de poble, que li va passar una cosa semblant, que és com que tot allò que li acostumava a funcionar, perquè em sembla que al tio li funcionen bastant bé els monòlegs, i se'n van a aquest poble i pel tipus de públic que hi havia allà, que entenc que era tipus aquest, es va trobar que de cop deixaven anar les bromes que sempre feien gràcia i allà ningú reia i fins i tot sentia algun comentari com incendiari, no? I jo crec que la gent,
que no pujant mai a un escenari no sap fins a quin punt això pot ser una experiència humiliant i dolorosa per una persona que està a l'escenari, a més sola, i està exposada emocionalment i quasi físicament davant de poder centenars o milers de persones. I pot ser una cosa espantosa. Jo crec que estic segur que més d'una persona, després d'una mala experiència en un escenari de la Catalunya profunda, ha decidit no fer-ho mai més. O sigui, retirar-se, dir, bueno, jo no serveixo per això, deixo la música, deixo el teatre, deixo els monòlegs, el que sigui. Estic seguríssim. Que vingui aquí el... Com es diu el monologuista aquell americà? El de la barbeta, que el van cancel·lar un temps. Sí. No em surt... Sí. Sé qui vols dir, que és pel roig, també. Sí. Sí, com es diu, tio? No em surt el nom. Per cert, bueno, he de dir que hi ha gent pel xat dient que s'ha d'anar a un concert teu, que m'hi apunto, no sé què, i pregunten quan és el teu proper concert. I hi ha gent del xat que diu que vindrà. Meu? Sí. Ara no en tinc cap. Em vaig fer 2 aquest cap de setmana. Contracteu-lo. Bueno, la setmana que ve tinc un concert amb el projecte que tinc amb l'Eloi i el Bon Noi, que és una cosa absolutament marciana, que si abans costava, doncs amb això ja és com un suïcidi artístic. I la setmana que ve, el dia 18, toquem a Vallcarca, a l'antic forn de Vallcarca, i ell fa live coding, fa música en coding. Explica'ls què és, perquè si no estan... Sí, és complicat. O sigui, diguéssim que el live coding consisteix en algú fent música per ordinador, però no amb un seqüenciador musical com a tal, sinó amb programació informàtica. Llavors, diguéssim que en el seu cas, ell té tota una sèrie de carpetes plenes d'àudio al seu ordinador, llavors aquest programa l'utilitza com un sampler, és a dir, aquest programa ell li envia ordres, d'en plan, agafa aquest àudio d'aquesta carpeta o agafa això d'aquí, repeteix-ho tants cops amb aquest tempo, no sé què. Explicat així, sembla una cosa que no pugui funcionar de cap manera, però funciona. I acostuma a ser bastant punky. O sigui, pot tenir una vertent com molt sorollista ambiental, o la que fa l'Eloi, que és com una espècie de... És com... Hi ha moments que és metal, també. O sigui, és una cosa trencada, experimental, molt boja. I llavors amb els sintetitzadors intento com fer una mica de contrapunt amb això i donar-li una mica de textures. Pel xat, el Rayo d'Efecte diu que és una marcianada que mola fort. Ell va venir en el nostre debut al Festival LEM de Gràcia. Doncs va, més preguntes. Ja hem fet les de les golfes de Gelida. Som-hi amb Melinató, que pregunta si algú de vosaltres vol presentar el Zona Franca. Algú d'aquí vol presentar el Zona Franca? Home, en Guait per ell seria excel·lent, jo crec. Ah, sí? Realment, sí, jo et veuria com un tio que completament escaient en aquest rol. Sí. De fet, un dia ja m'ho vas dir, que volies que... A tu t'hauria agradat ser un presentador d'un late night d'aquests. Sí, jo quan vaig conèixer el Buenafuente, quan era jove, ho havia pensat molts cops. M'imaginava allà... Sí, fent-ho, que també ha de ser una cosa absolutament difícil. De fet, quan va començar el Zona Franca, que jo... Em sap greu perquè és un programa que crec que va anar de menys a més, perquè quan estaven allà jo tenia la sensació de que sentien el pes d'aquesta pressió de hem estat tants anys fotent-nos, no?, amb el Buenafuente, amb qualsevol altre, i ara ens toca a nosaltres demostrar que ho podem fer, i crec que al principi els hi costava, se'ls veien nerviosos, i de fet el Buenafuente va llançar una pollita bastant filla de puta amb una entrevista dient precisament això, no, que el veia nerviós amb el Joel, i ho vaig trobar com una espècie de venjança freda, allò en plan vinga, novato, saps? I ara que estan començant a fer el ritme i que se'ls veia ja en bona forma, els van capar. I a mi m'agrada molt, i trobo que és una lliçó per molta gent, inclús pels haters del Satana,
que renunciessin tots. I ho trobo brutal, primer, perquè és una cosa que en la societat en la que hem crescut sempre se'ns ha dit que no està bé, que l'important és la feina, que els amics, que la família és una cosa secundària. I arriba aquesta gent, si vols, amb els privilegis que vulguis, bla, bla, però diem privilegis com si fossin el subnormal aquest del net dels reis d'Espanya, el Froilán. I han decidit... Vaya perla. Froilà, quan les figures d'àmbit monàrquic s'han d'anomenar en la llengua autòctona, en aquest cas. Doncs Froilà. L'has d'anomenar Froilà. Sí. O Frualà. No, 324 va fer un tuit i el va anomenar Froilà i em va semblar extraordinari. Vale, doncs Froilà. Doncs ho trobo sensacional que diguin, no, si fots el meu amic, jo també me'n vaig. I hauria de ser sempre així. Sí, però tampoc és només pel tema de l'amistat, és a dir, no. Hi ha una qüestió de valors. Un tema ètic. Clar, i per no poder ser coherent amb el que penses, i em fa gràcia perquè, a veure, tenen molts defectes. Per exemple, el Joel Cockburn és un tio que, per exemple, si li critiques coses per Twitter, de seguida t'insulta, perquè és així de basto. Però tinc la sensació que hi ha tota una sèrie de gent que fa temps que intenta dir-los veieu, ara sou uns venguts o ara heu canviat. I jo els miro, vaig a mirar el Zona Franca, els seus tuits, i penso, són exactament iguals que abans. Sí. O sigui, no són gent que els veus i dius, hòstia, que xaquetero, ara es comporta diferent, ara parla diferent, no diu les mateixes coses, no té les mateixes opinions. Evidentment, no serà així amb el 100% de les coses, però en la resta de coses tu veus Zona Franca i deies, són el Manel i el Joel, parlant com sempre han fet, i la Sotaniani, diguem, que l'altre dia la vaig escoltar. Jo no l'escolto gaire perquè no segueixo el futbol, però... Hòstia, vaig escoltar un programa d'ell perquè un amic meu anava amb ell amb cotxe i a vegades escolta sotanes de fa temps, perquè li agrada el convidat o el que sigui. I el convidat era el Jordi Basté. I el programa comença amb la mamada, llavors fan una presentació que es diu La Mamada, que dius, humor hetero, bueno, fes-ho tu. I durant 2 minuts li van fotre un rapapolvo bestial que jo pensava, mare de Déu. Bueno, hetero, vull dir... Una mamada. Perdó, sí. He de dir que he sentit algun programa d'aquests que entrevisten una dona i llavors en comptes de la mamada fan el cunilingus. O sigui, en aquest sentit, estan ben deconstruïts. O, com diria gent que conec, estan ben descompostos. Bueno, el de construïts, això sí, un tema a part. Sí, no, perquè no ho estan gaire realment, però bueno. Bueno, fan el que poden. Em fa gràcia també perquè parlen molt del target de la sotana, que és aquest target tan com gorilesc, però ells mateixos se n'en foten. O sigui, el poc que els he sentit jo a vegades com ells mateixos en fotent-se'n del seu propi target en plan, com si fossin mongols. No sé, a mi m'agrada perquè quan pots riure de tot dintre d'aquest context és bastant sa. Sempre quan hi hagi l'autoironia ni hi hagi la mofa cap al dèbil i tota aquesta merda. No sé. No sé ni a d'on venia, però total, sí que m'agradaria presentar un late night, però crec que ni seria el Zona Franca ni crec que sigui la meva època. Jo crec que els meus millors anys ja han passat i ja em queda morir ja. Home, no. Allà estan buscant presentador, tio. Sí. Bueno. Queden 3 dies perquè li ofereixin a Toni Soler. Anem amb la següent pregunta. A Buenafuente. Pireta pregunta per què White i no Red. Una mica ja ho hem explicat abans. Però pregunta encara més important, per què Tordera i no Riudellots? Està molt bé aquesta pregunta. Està bé, a veure, perquè en el meu cas Tordera no és una elecció geogràfica, és un llinatge històric i... Noble, que és un llinatge... Tens família noble? Sí, per descomptat, sí. D'estatus important en l'àmbit... Del castell de Tona. Sí. Una llarguíssima nissaga. Vale, doncs, pregunta-resposta, Anem amb la següent pregunta.
La Helen diu, hola, Tomàtic, m'agradaria que algú li preguntés als dos convidats d'avui, jo mateix, per què vau començar a interessar-vos per la música, que la Helen té curiositat. I a part, proposo un joc, però primer, per què vau començar a interessar-vos per la música? Arnau, què va ser el primer que et va dir a mi això de la música em mola? No, entenc que un Van Halen és en plan de petits, no? El primer que us va cridar l'atenció musicalment parlant, no tant a nivell professional, diguem-ne. Arnau, comença tu, si vols, que tinc aquí... Sí, ho he explicat ja algun cop, no sé si en alguna conversa ho he comentat, però ho torno a narrar. Jo tocava la guitarra des de feia uns quants anys, feia bastants anys, de fet, perquè vaig començar com amb, no sé, 6 anys o així. Tocava la guitarra clàssica, força dolent i sense tenir-hi cap mena d'interès més enllà de... Bé, l'avantatge que era que, com que ets petit i bé, a mesura d'anar fent, doncs et vas aprenent alguna cosa, doncs al cap d'uns quants anys havia assolit una certa tècnica. I dins del repertori de peces que tocava una que era una peça que no coneixia i que per mi llavors només era una peça de guitarra clàssica que feia les classes de guitarra, que es deia Stairway to Heaven. I de cop, per caramboles del destí, un dia amb els companys amb els quals jo feia teatre en aquella època, que era una disciplina que m'agradava molt més que la música, el teatre m'apassionava. La guitarra la tocava com a cosa de més a més sense tenir-hi gaire interès. Doncs vaig dir, ostres, jo sé una cançó ara que estic estudiant que es diu Stairway to Heaven. I per sorpresa meva, aquella penya van resultar ser uns fricassos de Led Zeppelin, malgrat tenir com 14 anys. Desconeixia que jo feia teatre amb tu, perdona. Sí, eres tu. I em van dir, hòstia, això és Led Zeppelin, tio, estàs tocant Stairway to Heaven, que és la cançó més emblemàtica, i jo era un empanat que no sabia ni d'on sortia allò. I en aquella època incipient d'internet, quan vaig tornar a casa, vaig buscar la manera de trobar la cançó aquesta, me la vaig baixar amb aquells programes que hi havia llavors, i recordo perfectament que vaig posar play i vaig dir, la part de guitarra que jo conec, que sé tocar, que estic aprenent, i a la que entra el teclat fent la part, diguéssim, com de flauta simulada, va haver-hi com un moment d'il·luminació que jo crec que va ser el moment on vaig comprendre què era la música i quina era veritablement la seva bellesa i el seu encant, malgrat que fes ja com 6 anys que tocava la guitarra i que fins llavors mai m'havia interessat veritablement. Jo crec que aquest dia és el dia que tinc fixat a la meva memòria com el dia en el qual m'adono que allò em fascinarà per sempre. Com diuen al xat, et vas descarregar la cançó i 150 virus. I tu, Perill, què va ser el que et va dir això de la música em mola de veritat? La música com a oient, podria dir, fins i tot. Sí, en plan de petit, què és el que et va dir això de la música mola? O sigui, no a nivell de... M'hi podria dedicar quan eres més gran, no. El que et vas enganxar, que a mi m'ha sorprès de l'Arnau, perdona, Arnau, que t'enganxessis tan gran, perquè estem parlant de que ja eres adolescent, vull dir, tenies, 14-15 anys. No, bueno, potser una mica menys, 12. Però... Sí, 12-13 anys, sí. Sí, és així, realment. No he tingut la finestra, no tinc el típic germà gran que t'ha donat discos i que ell ho ha descobert. O sigui, jo mai vaig tenir un mentor en aquest sentit, no? I és una cosa que gent que m'ha explicat que l'ha tingut, ho he envejat una mica. I tu, Perill, en el teu cas? Jo no tinc tants mentors directes, sinó indirectes, com de tenir la sort de tenir uns pares que tenien bastanta música, tot i no ser allò super ultra malòmens, sí que tenien bastants discos i que podien anar des de la Trinca fins a Bruce Springsteen, però també hi podia haver Vangelis o hi podia haver Supertramp. Vull dir que hi havia coses de bastanta qualitat. Kitaro, els Beatles, mon pare li agradaven molt els Beatles. I inclús també alguns casets d'aquells... Clar, en aquelles èpoques un Grandes Éxitos d'allò que es feia abans, de Grandes Éxitos de l'any 84, que era un caset, i a lo millor la meitat eren tot temes disco... Clar, allà hi havia coses guapes. Era com una manera d'arribar al funky una mica indirecta. Hi havia Xesco Boix, el gran Xesco Boix, que em va impactar bastant la seva història petit, no? Perquè era com un tio que cantava música infantil, en català, i que, hòstia, t'havia arribat la història que era un tio que s'havia tirat al tren.
que era molt xocant que una cosa tan dolça, no?, tingués un final tan abrupte ja de petit, tenir com la consciència de que allò era raro, no? Però sí que soc conscient de que ja de molt petit de tenir l'instint d'anar a posar-me jo a la música. O sigui, no és que els discos els posessin jo em quedés allà en Badalí, sinó que jo anava i me'ls posava. O jo anava... Recordo una casa d'algú amb uns pares i en lloc d'anar a jugar amb els nens, jo m'anava a buscar l'equip de música i posar música. I no és que volgués ser músic, no ho vaig voler ser fins de gran, però sé que posava música i vibrava. Amb el Michael Jackson, per exemple, era el que més em flipava de petit. Posava Michael Jackson i era com... Em movia, no sé per què, però em movia. Era... Típic ball Michael Jackson, no? És així, ho feia així. Mira, hi ha una pregunta perquè et vas aficionar així i fins aquí, fins ara, la Cris Oliveta acaba de preguntar ara mateix pel xat que li agradaria saber quants instruments toca en White Perry, perquè a tu t'hem vist molt tocar, sobretot el que és piano o teclats, però veiem una guitarra allà darrere teu. Quins o quants instruments toques? No, la guitarra la toco de manera molt comba. No... O sigui, és una mica la inversa l'Arnau i tu, no? Perquè l'Arnau també té un piano, però que diu que el toca allò purament per una mica ajudar a composar i poc més, no? Per mi el piano és una eina de composició. Sí. Per mi també, al cap i a la fi, Vull dir que no som tan diferents. Sí, però jo vaig començar amb la guitarra espanyola, també, de petit, i no m'agradava, però no ho vaig seguir. O sigui, tot això que va fer l'Arnau, que ell va aprendre tot això sense voler, jo no vaig arribar a fer-ho, llavors vaig haver de tornar a començar de gran, doncs amb el piano. Però, no, jo em dedico sobretot ara a produir, però com a instrumentista, bàsicament, soc teclista. O sigui, et puc tocar el baix o la bateria a un nivell amateur, o la guitarra, però bàsicament és el teclat. Vale, doncs seguim amb més preguntes perquè la Helen tenia una segona part que li agradaria fer un cardà matrimoni matar, és a dir, direm 3 persones i llavors heu de triar amb qui us casaríeu, amb qui mantindríeu relacions sexuals i a qui mataríeu entre aquestes 3 persones, que són en Peyu, el Tomàs Molina i el Pep Guardiola. Tot tios, Tot tios, sí, tot molt... Bueno, no ens hem de tancar aquí. Arnau, tu amb qui mantindries relacions sexuals d'aquests? Heu de triar una persona per cada cosa, És a dir, no s'hi val dir a tot el Peyu. Sí. A veure, deixa-la aquí, que ho miro. A veure, cardar, matrimoni, matar. Vale. A veure, jo crec que dels 3 matrimoni faríem en Peyu, perquè ja el conec des que som petits. I sí? de fet, en aquest grup Sí, en Peyu som amics des de la preadolescència. El Peyu sembla un tio gran, però és bastant més jove que jo. En Peyu... I més jove que tu, segurament. En Peyu té la meva edat, som contemporanis, i fèiem teatre junts. Justament amb aquesta gent que us he dit abans, en Peyu no era dels que escoltava Led Zeppelin, però sí amb els quals feia teatre. Per tant, amb ell, com que el conec des de fa moltíssims anys i ens entenem, doncs m'hi podria casar. A veure, torna a posar... Sí, un moment, que estava fent un xiste aquí. Estava fent un xiste. Home, està molt bé. La gent ja l'ha vist, vale, tornem-hi. És que no es pot fer tot, vull dir, jo tinc només Helen dues mans, Walker. saps? Jo ara faré allò del Jordi, ara ens canviem els rols, jo aniré comentant coses del xat. Vale. Llavors, jo mataria... La Helen Walker diu que tens la mateixa edat que en Peyu, i dic que és el Peyu que sembla més gran. No que l'Arnau sigui... Bueno, no sé. No sé quina edat aparento. Espero que 56. Entre 25 i 73. Espereu que estic concentrat en això. A veure, Pep Guardiola el mataria perquè la feina que havia de fer ja l'ha fet. No tornarà... Bé, va dir que si el cridaven tornaria, però no tornarà... Et queda tirar-te Tomàs Molina. Sí.
Sí. Sí. Matrimoni Peyu, Cardà, Tomàs Molina, matar Pep Guardiola. Ho vaig fer. No hi ha altra opció, en el meu cas. I tu, Perill? Hòstia, és difícil. Realment, Pep Guardiola, tots, qui més qui menys acceptarà que fins i tot per un home heterosexual és un paio atractiu, en molts sentits, amb molt d'estil, i per tant suposo que si hagués de cardar un home, doncs em cardaria el Pep Guardiola. I llavors em quedaria matrimoni, no, me'l cardaria abans que matrimoni, perquè matrimoni el Pep Guardiola és un tio tan obsessiu, tan d'allò, que jo crec que és capaç de lo millor i de lo pitjor, i segurament... Ha de ser un marit llavors difícil. el podria matar. Ha de ser un marit difícil, Pep Guardiola. Sí, Una persona tan obsessionada amb la seva feina, ojo, Sí. Llavors, clar, l'acabaria matant i per tant no, perquè només puc tirar una opció. Però també és entrenador de futbol, mai és a casa, vull dir que també és, des del punt de vista d'una vida còmoda. Sí, segurament. I si té la casa a Sant Padó, mira, està a Manchester, no hi ha problema. Vols dir que llavors podria estar sol a casa i... És una variable que has de tenir en compte a l'hora de valorar amb qui et cases, perquè això és definitiu. Vull dir, això, el que ara diguis... El matrimoni per sempre, Perill? Sí, és veritat. Bueno, què em queda? Que si em cardaria el Pep Guardiola, em casaria amb el Peyu i mataria el Tomàs Molina. Vale. I segurament l'encertaria perquè el Tomàs Molina... Vosaltres sabeu la història aquella... Com es diu el paio aquell anglès de Netflix... que hi ha un documental, el Jimmy Savile. Sabeu la història del Jimmy Savile, que era un personatge... Un tio amb els cabells llargs, que va ser un presentador de tele. Tu pots posar la imatge, Jordi? Si sí, un segon, que tardo el meu, però sí. Era un presentador, era un showman anglès, un tio amb els cabells llargs... Mira, he trobat una imatge meravellosa, un moment... Una espècie d'eminència. Hòstia, però arxivo AVI? Què és aquesta merda? Un moment, és que he trobat una imatge meravellosa, però, a veure, el format que és no m'agrada. Vale, això. Un moment, i ara vaig aquí, añadir imagen... Això... Anava a dir, mentre ho vas dient en veu alta, jo podia anar explicant... Sí, però... Jo ja estic... Ja està, espera, ja el tenim aquí. Ja està. Jimmy Savile era el típic tio carismàtic, famós a tot el país, filàntrop, no sé què polles, de cop es va descobrir que era l'abusador sexual més bèstia de la història. En plan, a penya moribund dels hospitals, una cosa absolutament grotesca. Llavors te'n trec la foto de sobre. Hi ha vegades que veig Tomàs Molina, allò que fa Tomàs Molina, que quan el veus a fora de la seva parcel·la del temps, té com una espècie de vibes, que es diu avui en dia, de vibes com de tio excèntric, tal, no sé què, que va amb adolescents i fa bromes i fa stories i fa no sé què. I a vegades visualitzo de cop, com si passés el mateix, no? Amb Tomàs Molina, de cop ens assabentem que Tomàs Molina és un gran depredador, és un Rodney Alcalá català i han matat 50 persones. Aquest era el... Oh! Veus? És el Jimmy Savile! Ja està. L'Alcalá aquest era el que va anar al concurs, no? Sí. Mira, l'assassí de l'amor. La idea és... L'assassí de l'amor, li deien així, no? Des del xat diuen que ells també volen fer el joc, que es casen amb en Perill, em maten a mi i fan l'amor amb Arnau Tordera primer. A veure, qui ho diu, això? Anna Soler 5, no tinc el gust de conèixer-la i sembla que no el tindré perquè acabarà amb la meva vida. Vale. Clar, és xungo perquè si ho ha de fer amb nosaltres, clar, crearà un sisme perquè si es casa amb mi i es folla l'Arnau o al revés, tu ja donem per suposar que tu seràs el mort, no? Sí. Llavors, en aquest cas... Si es casa amb un i es folla amb l'altre... Els famosos sou vosaltres, vull dir, a mi no els interesso per res.
a no ser que entri un hater vostre aquí de casualitat. Podria molt bé Tinc ser. una gata reclamant la meva atenció sense tenir en compte que estic en plena conversa. Ensenya-la, que això dona molts vius. I la gent farà sup i en tirarà bits. Perquè hi ha gats. Només sa meu! Mira, espera, un moment, primer plano. Diuen que els gats són autònoms i aquesta gata, o sigui, jo pot estar 5 hores aquí, li estic 5 hores rascant la panxa i al cap de 5 minuts ja està i com fent això quan els gats estan amb gel que es refreguen contra les coses, doncs aquesta fa sempre. Les persones també ho fan quan estan en gel. Sí. Recordeu la història! Aquesta història real. Hi ha una tia anglesa, diria que era, que es va casar, o sigui, tenia una filla, sí, que es va casar en una estació de tren. Tinc una imatge d'aquesta dona, Jo encara estic amb Tenim una imatge de la dona? O sigui, ara no podré treure'm del cap aquesta imatge de... El Jimmy Savile El tio com una bèstia que va a hospitals i que a persones moribundes... Doncs... Hi ha un documental a Netflix. Lo de moribund no ho sé, però sé que el tio com era un filàntrop... O sigui, de fet, amb els hospitals era el típic que anava allà com a fer el pallacete, animar la gent. Vull dir que és el dimoni, jo crec que és el dimoni. Aquest i el pederasta, és que sabíeu que... Perdó, ara ja estic en moda que no callo. El Carles Porta, fa molts anys, ja havia fet un podcast... no, vale. No, res, perdó. Havia fet un podcast sobre el pederasta de Castelldans. Sabeu la història d'un... No, però sí que va ser com la primera cosa que va fer, no?, de podcast. Sí, jo no la coneixia i el vaig estar escoltant. I era un tio que exercia de família d'acollida, ell vivia sol, i acollia nanos que estaven en centres i vivien allà a casa seva. I, bueno, resulta que de cop, un dia van descobrir que portava 17 anys abusant de molts d'aquests nanos i d'una manera tan treballada que fins i tot ni tan sols els nanos eren conscients i el que havia sigut més afectat pel tema, quan va venir la policia a casa, els volia picar, els volia agredir. Fins aquí el control mental. I és interessant perquè en aquest programa també s'entrevista amb el tio i fa una espècie de joc, de fent-se com tota aquesta penya. On has sentit? On és? On està disponible? L'Evox o el... Es diu Le llamaban padre, en castellà. És en castellà. En espanyol. Y sí, porque yo... Sí. És la típica persona que aconsegueix que hi ha moments que pensis ai, pobre, saps? Aconsegueixen una manipulació tan bèstia de l'interlocutor que acaben semblant mosquetes mortes. Sí, perquè allò se'n va escapar, allò no sé què, i penses, tio, tenies 300 cintes d'VHS gravades amb una càmera oculta. No era una cosa que se te'n va anar de les mans, saps? Estava perfectament planificada. Com el balador d'Olot també era així, que deia que... Sí. Bueno, la cosa se li veia descontrolat i... Jo no volia que patissin. Bueno, és bèstia aquell tio. No volia que patissin. I bueno, els matava. Jo què sé. Estàvem molt de risques i ara estem parlant de padrastes i assassins de iaio. Molt bé. Sí. Teníem una darrera pregunta, que més que una pregunta era una petició. En Carles Garcia, Gran Carles, que segurament faci el millor que es fa a Twitch en català del món, cada matí entre setmana de 8 a 9, per aquí, busqueu-lo, Gran Carles, diu que trobo que hauries de manipular fotos i fer-lo jugar violí, violoncel o contrabaix. Per tant, amics, ens disposem a jugar a violí, violoncel o contrabaix, o, com es coneix en el món de la música, el culo o codo de la gent que no assaja sexualment a les seves convidades. Som-hi... No estic entenent res, però he vist que al xat han penjat el link del programa. Sí, del padre. Al xat han penjat el link del programa, un moment que, ara no sé per què, no em carrega les... És àudio només o és ja imatge? És àudio. Són 7 programes d'uns 20 minuts, o sigui, te'l pots escoltar en un dia. I això on ho va fer? Era en Porta, no? El que dius? En Carles Porta. Sí.
Sí, però no va ser com amb una ràdio, o sigui, és un podcast així com suelto, diguéssim. Vale. Vale, No sé. tenim aquí el joc de la corda fregada, és això. I tenim un instrument A, un instrument B i un instrument C, i Sí. poden ser violoncel, contrabaix o violí, i heu de dir doncs, una mica què és cadascun. A veure, Però ho hem de dir alhora? No, espera't. podeu debatre-ho entre vosaltres. Els dos sou músics, els dos hi enteneu més que jo. I que No, i crec que ens imatges podem que són condicionar. entre. Ho hauríem d'escriure en un paper i ensenyar els dos alhora, per exemple. No, és igual, podeu debatre-ho, podeu jugar O sigui, no hi ha debat. Bueno, jo crec que no hi ha debat, crec. A veure, Podria haver-n'hi, a veure... Sí? A veure... Entre l'A i el Ara ve C... quan la cago i les fallo totes. Podríem I el passar, C és podríem el passar. violí. mira, és o Rei d'Efecto violoncel, fa el comentari contrabaix, més... violí. Violoncel, contrabaix, violí, dieu? Sí. Esteu d'acord? És correcte, és correcte. És correcte, la A és violoncel, la B és contrabaix i la C és un violí. O Rei d'Efecto diu que a aquestes guitarres els hi falten cordes. I som-hi amb la segona imatge, a veure aquesta com la feu. Som-hi amb la segona. Va, White Peril, aquesta tu. Home, aquí hi ha una pista important. Sí? Clar, Sí. però és una cosa que jo no dec saber. Home, clar que la veus. La veus. Sí? Hi ha un element negre amb el qual que s'utilitza per subjectar el violí. Arnau, aquí no som racistes d'elements. Ah, allò és el de... Ah, sí, eh? Pues, hòstia, m'hagués equivocat perquè estan jugant amb el tamany i llavors... A veure, estan també jugant pot ser que amb- estigui aquí per distreure'ns, això. Però a priori... És que jo vaig dir que... Sí, pot ser. A veure, què La A té una creus? forma rara i jo diria que la A és la viola... No hi ha viola, no hi ha viola. Violoncel. Hi ha contrabaixos, violoncels i violins. No, jo crec que és contrabaix, la A. Sí, eh? És correcte, és correcte. Això ho teniu, això ho teniu. Oh, tens raó, la part de dalt... Clar, sí, sí. Sobretot jo ho veig clar per la dimensió que té el claviller respecte a les cordes. Es veu, per exemple, el del mig, que crec que és violí, veus clarament com els afinadors són d'un tamany molt gros per la peça. Llavors vol dir que la peça és petita. I a més té la costella aquesta de... La B, violí. I la C, què creieu que és? Ah, però pot estar repetit, no? Podria estar repetit, clar. És que... No, és cello. La C és cello, doncs heu fallat perquè la B és un violoncel que li he posat en Photoshop el plàstic aquest de posar aquí a l'espatlla i Fill de puta! aguantar el violí. He retallat Això això d'un violí i li he posat en un violoncel. Tant no en sabeu, eh? No. M'he quedat amb vosaltres. Ha sigut divertit el joc, eh? No, que l'he cagat jo perquè en White Peril ja tenia dubtes. Jo ho he postat tota aquesta carta. Tantes òperes i després, mira... Tirat amb mi cap al precipici. A favor de l'àmbit del compositor, he de dir que el compositor treballa amb el so dels instruments. Mira, l'únic que ho ha encertat és el Rei d'Efecto, el xat, que ha dit que l'A és un oboè, la B un trombó de vares i la C una trompeta. És correcte, sí. És tal qual això que comentes. Em quedaven algunes cosetes més per parlar, perquè també pel xat ens han estat reclamant bastant, perquè tens algun afant per aquí, Arnau, em sembla, que a veure si podem parlar d'obeses, i és que a principis de l'any passat, posem pel cas, vau dir que en la gira que fèieu igual presentàveu alguna cançó nova del projecte aquest que és l'Ai al Cor, que hauria de ser el nou d'Obeses, però va ser una gira que va quedar interrompuda per una lesió teva. Ara mateix, primer de tot, ja estàs recuperat, vull dir, es tornes a cantar amb el juglar, estàs bé? Estàs al 100%? Afortunadament, a hores d'ara, he de dir que he recuperat ja la totalitat de la meva veu, després d'uns quants mesos
durs, amb tota honestedat ho dic, en els quals tenia la incertesa davant, una incertesa que no havia hagut de patir fins a dia d'avui, perquè afortunadament per la salut de la meva veu, doncs, sempre que havia tingut alguna afecció havia estat d'una duració relativament breu. En aquest cas, això es va prolongar molt més del que havia experimentat en altres ocasions i no només és que es prolongués, sinó que els símptomes que tenia eren totalment desconeguts per mi. És a dir, passava alguna cosa a la veu que no m'havia passat mai. I va resultar ser una paràlisi a una de les dues veus, de les dues cordes, perdó. Podria tenir dues veus, però no. Seria polifònic, com els mòbils. A conseqüència de... Bé, podria fer el cant aquell que fan... Però bé, de moment no. Parafònic. Doncs, a conseqüència de no sé què que vaig agafar, no sé si coronavirus, grip, sida i 3 coses més juntes, doncs una de les dues cordes se'm va paralitzar i llavors quan intentava fer vibrar les cordes em va posar una càmera al coll i veies claríssimament que una de les cordes vibrava a temps i que l'altra reaccionava sempre tard. Per tant, és com si estàs intentant conduir un cotxe on una de les rodes sempre va en una altra direcció de la qual tu manipules i no pots... El que es coneix com un carrito de la compra, de tota la vida. Exacte. Ara, si això fos un tuit, algú faria un retweet quote posant sí, soc, o mi vida en una imagen. Doncs em trobava en aquesta situació i després com de 4 mesos d'exercici, d'anar treballant la veu i de muscular-la, perquè us heu d'imaginar com si tens un múscul atrofiat i l'has de tornar, diguéssim, a posar en plena forma. Doncs després de tot aquest impàs, doncs afortunadament he recuperat el domini vocal. És que la gent no m'està veient, però en White Perell estava posant el gat a la càmera. Ah, no es veia? No es veia. Vale. Només ho havia. Ho pots tornar a fer mentre parla l'Arnau? Va, que parli l'Arnau, home. Clar, la gata perduda! És la gata perduda! Doncs bé, ara ja torno a estar en plena forma. Sí, en efecte, la gira al final, el tram final de concerts de l'any passat va quedar estroncat per aquesta qüestió, una pèssima circumstància. Però bé, ara ja estic en plena forma i bé, Oeses, evidentment, doncs, tornarà quan sigui el moment oportú i per la porta gran. Tothom pot estar plenament convençut. Ara has tornat amb el juglar, Obeses entenc que tornarà també properament. Tard o d'hora tornarem i, com dic, ho farem, no tinc cap dubte que ho farem amb les condicions que el projecte, la història i l'amor que tenim per aquesta banda mereix. I el Cap d'Any, que l'hem de celebrar el mes de maig, el celebrem el mes de maig, els que teníem entrades. De fet, l'altre Cap d'Any ja va haver de canviar-se de data. O sigui, el Cap d'Any original, el del primer any, per un tema d'aquests del procés de que va haver-hi no sé què, ja vam haver de canviar-lo de data. Per tant, sembla que sigui un concert que mai podràs avenir-se en el marc de les dates pel quals està plantejat. Però bé, si s'ha de fer això en ple agost, es fa. Ja trobarem la manera. I dates per això no en teniu, no? De concretes? No, per ara no hi ha res concret. Vale. No, és que clar, aquí hi ha gent una mica nerviosa, per cert, pel xat ens estan preguntant com es diu el gat, eh? Ja veieu que aquí el que interessa és un gat, perquè això és internet. El es diu Areta. Areta, vale. I la pirata no... La pirata sí que és un gat autònom, com han de ser els gats. Aquesta no. Vale. És curiós que dient-se Areta no sigui autònoma, perquè si seguís l'estela de la dona a la qual li deu el nom, seria més autònoma, tindria més... no sé què estic dient. Ens pregunten pel xat, Arnau, si estàs composant, perquè entre cometes, se'ns van prometre novetats d'Obeses per la gira anterior que es va veure interrompuda. Entenc que aquestes novetats les veurem quan torneu.
No puc avançar gaires coses sobre el devenir de la meva banda, però No era de reitero clar. el que he comentat. A UBS es tornarà i quan ho faci ho farà amb les condicions que el projecte mereix. Sembles un futbolista. Que bé, t'ha mateix, quedat com unes declaracions d'entrenador de futbol, ara. És que estic plantejant de dedicar-me. Des que has dit que Vale. tu et casaries amb un entrenador de futbol, doncs... Ara això, perdoneu, això que fa això de la Kings League i no sé què polles que estan fent els youtubers, oi que és una lligueta de futbol o alguna cosa així? Sí. De fet, podem fer un equip Hòstia. nosaltres. Doncs ja està. Podríem fer Jo una... encara he de marcar el gol que em deu la vida. Que Però mai has de vaig Camp Nou. marcar. Sí. Bueno, aquells segur que juguen al Camp Nou tard o d'hora. No, la final la juguen allà, ja està tancat. No? Ah, sí, Em sona que la final la jugaven allà, sí. Home, doncs bé, no? Vull dir, que ens pitxin i ja està. Ara envio un email a l'Ibai o al Piqué, o no sé... No porta el Piqué, no? Això, què sé. És d'en Piqué, realment, és d'en Piqué. Sí, l'Ibai li ha donat també l'acompanyament de tots els streamers i tal, però la idea és d'en Gerard Piqué. És allò que diuen que qui no té feina l'hereta pentina, una miqueta. Molt bé. Molt bé. La gata perduda. Bueno. Arnau, pregunten que per què es diu L'Ai al cor al nou projecte. Doncs la circumstància que ens ocupa ho defineix de la manera més precisa. La gent diu que anirà a dormir amb l'ai al cor. Vaja, doncs aneu a dormir amb l'ai al cor. Jo què vols que et digui? Vull dir, també et dic, prefereixo saber de les novetats com s'han de saber què és amb la força de la música que no pas aquí en un Twitch a 11:45 de la nit d'un dimecres de febrer. Creieu que l'ai al cor seria un bon nom per un cor? Per una coral? Bueno, vaig a cantar l'Ai al cor. Molt dolenta d'un cor on hi hagi una que es digui Laia, però prefereixo no fer-la. Hòstia, si tu prefereixes no fer-la... És que ha de ser molt dolenta, perquè jo prefereixo no fer-la. Jo crec que ens estem aproximant de manera inevitable en el moment de culminar la conversa. Sí. I què millor per culminar-la? Què millor per culminar-la que amb algú de música. Vull dir, tinc aquí a dos músics excel·lents, estupendíssims, guapíssims i amics d'en Peyu. Què millor que ens interpreteu a poder ser algun tema o alguna història, perquè jo crec que seria la manera més adequada i més meravellosa per acabar això d'avui. No sé com ho veieu. Jo puc intentar cantar-vos un trosset del Joglar, si ho desitgeu. Una peça que és una peça de comiat. Ho desitgem. Peri, tu veus bé, no? Jo us diré que a veure el Joglar, que com que és l'Arnau Sol, sembla una cosa menor, i jo el vaig veure en directe i us diré que més aviat em va semblar tot el contrari, que és l'Arnau en la seva major expressió i en una... no em surt la paraula. Una demostració de dots guitarrístiques, vocals i escèniques bestial, sense necessitat de fer cap alarde. Com es diu alarde en català? Hòstia puta. Estem colonitzats. Sense fer ostentació. Sense fer ostentació de cap recurs pallassístic ni cap d'aquests recursos més habituals en noveses o que sigui. Bueno, canta ja. Home, després d'aquesta introducció... Està molt bé. Després d'aquesta introducció no m'atreveixo a tocar, tio. O sigui, faré pena ara. No tinc ni les ungles llargues ni res. Bé, aquesta peça... Això se sentirà fatal. S'anomena Adéu-siau plaers del món i és una peça de comiat que crec que és del tot oportuna per a aquesta circumstància que ens ocupa.
Adéu-siau, plaers del món. Adéu-siau, no us puc tastar. Potser d'altres de més purs em criden. Adéu-siau. Que n'és de dolç quan l'ocel s'ha d'esvetllar. Que n'és de dolç quan la terra s'adorm. Per a mi ans també ho era. Més ai que no ho és, no, d'ençà que tinc d'eixir-hi com un perdut tot sol. La caseta blanca era un somni. La caseta blanca era un somni. Només la poesia la pot fer durar. Només la poesia la pot fer durar. Adéu-siau. Bravo, joder. Bravo, meravellós, meravellós. Arnau, moltíssimes gràcies per aquest final de luxe, de luxíssim, que ens estàs donant a aquesta conversa amb aquest Adéu-siau, plaers del món, peça del Joglar, del musical Ombres i Maduixes, basat en l'obra de Verdaguer, musicant els poemes de Verdaguer i que has adaptat en aquest one-man show que fas. Hem posat aquí sota les dates, les he tret de la teva web. Si la web està actualitzada vol dir que les dates estan bé. Si no estan bé, és que has d'actualitzar la web. Així de clar. No, estan bé. Sí, aquestes són les següents actuacions que tinc. D'acord, doncs la gent que vingui a veure't... Mira, el 9 de juny a Sabadell em queda super a prop, i segurament ens veiem per allà, perquè val molt la pena. D'aquest concert ja estan a la venda les entrades. Doncs ja les podem comprar. Jo, de fet, quan acabem això aniré a dormir directament perquè estic bastant cansat, però demà segurament serà de les primeres coses que faci, perquè després de la promo que estic fent aquí, xato, s'esgoten de seguida. Mira, m'ha fet molta gràcia perquè estàvem ja acabant i ha entrat un altre raid amb en Gran Carles, que abans hem parlat d'ell, hem jugat al joc del violí, cello i contrabaix. Arnau ho han fet bastant bé. Carles ho han fet bastant bé. Ho han fet bastant bé. Sí, han fallat l'última, però perquè tenia trampa, però la primera l'han encertat de seguida. Es nota que són gent que en sap. I res més, doncs moltes gràcies també per ser una nit més aquí, per atrevir-vos a venir, ja veus tu, a venir aquí al meu canal, perquè al final això és una bogeria que va començar per Twitter fa 3 anys ja. Bé, 2 anys ja. És la tercera edició, fa 2 anys. Un dia que parlàveu vosaltres dos un dia hauríem de fer... Crec que parlàveu de fer un espai a Twitter i jo vaig dir, si voleu venir al meu canal de Twitch, i vau dir, pues vale. L'any passat ho vam repetir una mica de gratis l'endemà de l'aniversari, perquè el dia de l'aniversari va ser Hòstia, avui fa un any. I tornem demà, vale. I aquest any, pues, si fa no fa el mateix. Ha sigut una cosa similar. El Carles diu, Jordi, ara no plegui, Jordi aguanta les nits, Jordi volem un late. Bueno, tinc una mica de notícia en aquest sentit, perquè a partir d'aquest dissabte em trobareu cada dissabte a Twitch a les nits fent coses. No sé, el que pugui. Comencem aquest dissabte que hi ha Premis Twitter, que és una de les grans vetllades de Twitter i ara també de Twitch de l'any, i que són els 10è i últims Premis Twitter. Que bé, jo l'únic que faig és llegir-los aquí anant ben borratxos, i és bastant divertit. Si voleu venir, podeu venir. I a partir d'aquí, doncs cada dissabte que jo pugui, perquè igual hi ha algun dissabte que soc fora, perquè jo també tinc vida, saps? Farem cosetes per aquí. Sou convidats a venir, Arnau i Perill, si voleu. De fet,
Començo aquest dissabte i encara no tinc ni nom. Si em voleu ajudar a triar, si teniu alguna idea, gent del chat o vosaltres també podeu dir-me propostes perquè ni punyetera No, una cosa idea. que no saps què és encara. Bueno, seré jo parlant una mica o potser fent alguna entrevista i comentant una mica què ha passat durant la setmana. El nom és Dissabte. Dissabte m'agrada, No, Dissabte. Ah, Pissabte! Hòstia puta! Dissabte! És molt pillat aquest, Jo pensava posar nocturn perquè... No, sense títol no li posaré, Gran Carles. No, espera! Nocturn de Chopin, com el nocturn de Chopin. Sí, vale. Parlant de xala, que dius pel xat que acabes d'arribar ara i has arribat amb aquests xistes meravellosos, és el millor de la nit, ens acaba d'emocionar, que jo he d'aguantar la llàgrima a l'Arnau i 3 minuts més tard estem fent aquestes bromes meravelloses amb el meu cognom i un programa de Twitch. Però sí, ojo Pissabte, Ojo Pissabte, que agafa força, I nocturn de Chopin. Moment una mica, hacemos los mejores, sí. Bé, doncs, moltes gràcies per acompanyar-nos a la gent també del chat que heu estat per aquí, la gent que m'ha començat a seguir avui, que en són uns quants, Coconut Chris, Natàlia, David, la gent que m'ha tirat, la Helen que s'ha subscrit, el Carles Iximer que m'heu fet raids i coses. Anem marxant i el tio segueix allò com... No, per no tallar una mica la conversa, per no donar les gràcies en el moment que ho han fet, deixa'm fer-ho ara, que tampoc estic tallant cap ritme, perquè total, estem anant a dormir, i ja per acomiadar-nos, quasi que podríem fer una raid, que és allò d'anar a alguna altra persona que estigui fent alguna cosa ara mateix en directe, l'únic que no sé... Mira, hi ha en Blaziken. Tu que el Jacint Casademont està fent alguna cosa. No em surt per aquí, si no em surt per aquí és que no està fent res, perquè jo el segueixo, crec. Doncs anem en Blaziken, si us sembla bé. Vale? Llavors, la gent que entri en el seu xat, és a dir, que hi anirem a parar directament. Sandra, que m'has començat a seguir ara també, moltes gràcies. Mola perquè has estat xerrant bastant pel xat, però no m'has començat a seguir. No passa res, És simplement curiós. Anem amb Blaziken i pel xat li heu de dir què li podem dir en Blaziken? Quina paraula li podem dir per donar per entrar? Pissabte. Pissabte. Dieu Pissabte. Tots. Pissabte. Vinga, doncs som-hi amb en Blaziken i, gent, ens retrobem l'any vinent, que per aquestes dates, 8, 9, 10 de febrer, no? Allà estarem. Doncs som-hi. Adéu. Adiós.